Versió RAC1 amb Toni Clapés. En surt dels veïns del Picat al Segrià aquesta mitjanit quan un terratrèmol de 1,9 graus ha sacsejat el poble. Alguns asseguren fins i tot que un moment abans s'ha sentit una explosió que atribueixen alguns, tot i que tothom ho desmenteix, o si més no, diferents fonts ho han desmentit, a un meteorit. L'alcalde de la localitat, en Pau Cabré, ho ha explicat, en aquest cas ha explicat els fets a TV3. Bueno, allà a les 12 menys quart s'ha sentit un estruendo, un espetec, una cosa com un cop a totes les cases del poble. Tothom ens hem sobresaltat perquè no és normal, però bueno, i passat aquest sobresalt s'havia anat a l'entorn, no havia caigut res, no s'havia mogut res, tot estava al seu lloc. Bueno, en primer l'apariència tot tranquil·litat i tal, però les xarxes socials avui dia estan tan de moda, han començat a dir que si un havia vist una mena d'estel, que si l'altre si era un meteorit, i no van tombar el terme, que no pigués cap incendi ni pigui res. Bueno, tot tranquil, tot normal, la gent ha passat el susto, ha passat la novetat, s'ha anat a dormir tot tranquil, i bueno, podem dir que hem tingut un ensurt que ha acabat amb un final feliç, no? Vull dir, tots els ensurts com aquest, no? La gent del poble ho ha viscut així. I a dalt viu ma cunyat, de vegades cau del llit. I vaig notar com si ma cunyat hagués caigut del llit, però molt més fort. I mirant el futbol i el Piporrasso pues, va fotre com un tro, com una trompada forta. Bé, estàvem a casa amb el meu home i vaig sentir un cop, però clar, no vaig identificar que allò fos un terratrèmol. Aquell soroll potser era un meteorit, perquè era com un soroll de que una cosa va caure. Un impacte fort al terra, es va notar. L'Àlex Sisó és periodista i responsable de La Veu de Lleida, un dels mitjans que ha difós fotografies d'uns punts de llum intensa al cel i que s'atribueixen alguns a un possible meteorit. El tenim en línia. Àlex Sisó, bona tarda. Hola, bona tarda, Toni, què tal? Molt bé. Com t'han arribat aquestes fotografies i de quin tipus de llums o d'intensitat de llum estem parlant i que en aquest cas heu publicat a La Veu de Lleida? De quin tipus ve a ser un estel? Què ve a ser exactament? Bé, tot apunta que, segons els experts, el que veiem, el que es veu a la fotografia, han descartat totalment que es tracti del rastre d'un meteorit, ja que l'atribueixen a que es pot deure a un núvol de condensació, possiblement d'un avió, al passar, però això queda totalment descartat. Segons les dades de l'Observatori Astronòmic del Montsec, afirmen que cap càmera ha monitoritzat cap bola de foc travessant el cel del Picat. Per tant, aquestes fotografies Què són? No serien un meteorit, aquestes fotografies que vosaltres publiqueu, que per cert, com us han arribat aquestes fotografies? Sí, nosaltres treballem en una pàgina de Facebook, la Veu de Lleida es diu, llavors a partir d'aquí la notícia a nosaltres ens va arribar a partir d'un veí del Picat, no? Que ens va dir doncs, això, que havia sentit un cop molt fort, una gran explosió, que l'atribuïa a una explosió de gas o no sabia ben bé el que era. Ens comunicava si nosaltres sabíem alguna cosa, no? Llavors, a part d'aquest veí, molts altres ens van enviar missatges i va haver un parell, concretament una persona de Lleida, va fer una fotografia des de la finestra i es veia aquest rastre, no?, que es vorejava, es veia la lluna i aquest rastre, aquesta mena d'estel, no? Llavors també una altra persona de Torregrossa, de la població de Torregrossa, que es troba a uns 30 quilòmetres aproximadament del Picat, l'epicentre del terratrèmol, també ens va enviar una fotografia amb la mateixa estel que es veu, no? Llavors, doncs, clar, és la incògnita que la gent diu, és un meteorit o no, no? Tu mateix has fet un tuit comparant la imatge vista al Picat amb la captada fa només unes hores a Valparaíso, a Xile. Exacte. Hi ha una certa similitud, però clar, si es descarta que és un meteorit no estaríem parlant del mateix, no? Clar, hem trobat aquesta imatge que també l'hem trobat via Twitter a Valparaíso, a Xile, que també les xarxes socials van bullir, no?, degut a aquesta aparició. I bueno, el Servei Meteorològic de Xile en aquell cas va dir que aquell rastre possiblement es devia a que algun meteorit hagués travessat l'atmosfera. Allí van dir que sí, però després, posteriorment, també van dir que no estava del tot clar, que potser també es devia a una estela de condensació d'un avió, però el cas és que
com he dit abans, aquesta persona de Torregrossa i de Lleida que ens van enviar les fotografies, a Lleida i a Torregrossa no es va notar el sisme, el terratrèmol, les vibracions, però aquestes persones en veure aquesta estel al cel, vorejant la lluna, doncs van decidir fer la fotografia perquè era una cosa insòlita que al cel d'aquí de Ponent no s'acostuma a veure. Llavors ells van fer la fotografia, ens la van enviar i després, com van veure tota la resta d'informació que havia hagut sobre el terratrèmol i tal, van relacionar la informació i creien que això es podia deure al que algun meteorit havia passat. Escoltem el que explicava, en aquest cas amb declaracions a TV3, Mar Tàpia, sismòloga del Laboratori d'Estudis Geofísics Eduard Fontseré. El senyal té aspecte de terratrèmol perquè es distingeixen les zones sísmiques característiques d'un terratrèmol, ones primàries, ones secundàries. En canvi, un meteor és com si fos una explosió molt gran. A l'atmosfera el que viatja és un front d'ones, per tant no s'assemblarien a la traça que en un sismògraf deixa un terratrèmol. Els experts descarten que sigui un meteorit, però clar, la pregunta, Àlex, és què és, no? Clar, la incògnita que té la població és que ells són els que van viure això en primera persona i ells tenen clar que el que van sentir primer és una explosió, una gran explosió, abans de notar les vibracions sísmiques pròpies d'un terratrèmol, no? Llavors la incògnita encara no s'ha aclarit, la gent no sap a què es deu aquesta explosió, no? Els experts diuen que l'atribueixen a que estaven molt a prop de la zona de l'epicentre del terratrèmol, que això pot ser el que van sentir. Però bueno, a mi m'han arribat comentaris de que la gent molt espantada, que li va tremolar tot el terra, tota la casa, i bueno, van sentir una gran explosió que li va fer tremolar tots els vidres de les finestres i van sortir a fora. I bueno, el curiós és que al sortir fora no van veure res, ni cap rastre de fum, ni foc, ni res. No s'ha trobat cap indici de que hagi caigut cap mena de material de l'espai. Àlex Sisó, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Periodista i responsable de La Veu de Lleida. Podeu entrar, en aquest cas, a la pàgina web i podeu veure les fotografies que ha anat recollint i que, en aquest cas, projecten aquesta pàgina web. 4 minuts i arribarem a les 5. RAC 1.